Estic aquí amb el Quim a Barcelona, que és el dia abans de Sant Jordi, i hem decidit anar a fer una mica el mamarratxo, pipejar llibreries... Tafanejar. Exacte. A veure què em podeu regalar a mi, què li podem regalar a ell, què ens agrada, què no ens agrada... I què ens crida l'atenció, que podem dir la salseta de la vida. Avui tenim ganes de criticar. Let's go! Anem. Sí, on anem primer? A la casa del llibre. Hi ha una parada. En sèrio? O sigui... Encuentra tu persona vitamina. Més aviat, persona... Aquest? El vol. Abril. Abril aquest és una opció. Creuant per entrar a la casa del llibre. Ània, mòbil en mano. Te l'has llegit? No, m'agrada la portada. Jo també compro els llibres per la portada. Jo no llegeixo ni de cinc. Jo sí, a mi aquest em sembla molt xulo. És que ja només per la portada ho compro. I crec que és algú que s'ha de saber. O sigui, vosaltres, ok, tu et pots mirar la part de darrere, però, no sé, una bona campanya de màrqueting, saps? Totalment, totalment. Una imatge val més que 1000 paraules. Novel·la gràfica. Vols dir? Jo crec que no, jo crec que Que sí, simplement és que com... no, que està... O sigui, Ània. a les d'Ònix. Allà. Cap allà. Hierba, tia. No te l'has llegit? No, Pues és boníssim. no sabies que era Ara se'l trobo. Nolan. Mira, Ània. Aquest, no el coneixes? No, però té bona pinta, Molt bo, duríssim. Saps que jo aquest me'l volia llegir perquè m'han fet una ressenya tan dolenta que vaig dir, jo necessito poder opinar. Mira què tenim aquí. Booktokers. A tu t'han preguntat? A mi no m'han preguntat. Ània, a tu? No, tampoc. Jo m'ho pregunto. Avui, equip d'investigació, descobrim qui ha posat a Com mandar a la mierda. 2,65 € per fer 5 parades cotxines. Tio, que soc de província. La gent de províncies no tenim una targeta d'aquestes. Ània, què et semblen els table books? No m'agraden les coses que no puc fer servir i llegir. Se'l trobo una mica inútil. No sé. Tu? No? Pues, però a mi em semblen molt macos. Mira'l. Tu tens això a la taula. En sèrio, no t'ho llegiries? No, no m'interessa gens. Si m'haguessis de regalar un d'aquesta estanteria, quin seria? Buf, una Bridget Jones. Aquest és l'últim, però hauríem de buscar el primer. Algo interessant per demà? No gaire. De moment no trobem. Ens anem d'històrica, no? Sí, ens anem. Aquest m'agrada molt. Hem arribat a la secció de l'Ània. Aquesta senyora ha sortit corrents fins aquí. Perquè m'agraden molt els cognoms. A tu? O sigui, a veure, entenc que és maco, però no m'hi veig. No fa tu. No fa jo. Tu ets més com de tenir-ho endreçadet tot i tot el seu lloc. Doncs no sé, jo et diria que soc més cutre. Bueno, també podria ser. No m'he llegit gent normal, el tinc a pendents. Fonat. Ja, bueno, un altre dia més. M'agradaria, aquest m'agradaria, aquest m'agradaria, aquest m'agradaria... Aquí acaba la nostra aventura. I ens encantaria saber quins llibres heu tafanejat vosaltres o quins us agradaria rebre demà. Us llegim als comentaris. Adéu! Adéu.